presentem la segona fira de consum responsable. Com ja sabeu, l'any passat, dins una part de pandèmia, ja vam tirar endavant la primera edició aquí a la plaça del Mercat. I bueno, és un model de fira que el que vol és fomentar els valors de responsabilitat, de proximitat, de sostenibilitat, i des de l'Ajuntament d'Amposta, igual que estem alineats en els objectius de l'Agenda 2030, és algo que pensem que hem de tirar endavant també per a conscienciar la ciutadania de que és possible una altra manera de comprar i que és possible una altra manera de consumir. Esta fira la fem conjuntament en l'Ateneu Cooperatiu i l'Ajuntament d'Amposta. Se portarà a terme el dia 18 de juny i al voltant de 30 parades de diferents col·lectius, de diferents sensibilitats, ja sigui gastronomia, formació, venda de qualsevol tipus de producte, i bueno, esperem que la gent vingui, perquè a més també se faran moltes activitats també vinculades precisament a la sensibilització de la ciutadania. La idea de la fira té com una doble vessant: d'una banda conscienciar sobre el tema del consum conscient i responsable, i d'altra banda mostrar que hi ha entitats al territori que estan apostant per valors i estan produint tant i fent tant productes com serveis en aquests valors, mostrant alternatives al model del consum que hi ha. La fira serà el dissabte 18 de juny pel matí, de 10 fins a les 2. Tenim diversos espais: un és l'espai d'expositors, on podran trobar la gent que tingui interès, podran trobar tant productes com serveis que s'ofereixen des de l'economia social i solidària en un model alternatiu de consum. Hi haurà un espai també de més lúdic en música i activitats per a xiquets, i un espai de gastronomia per a poder provar els productes del territori. La idea és mostrar que aquí a les Terres de l'Ebre hi ha tota una xarxa dins de l'economia social d'empreses i entitats en valors que poden oferir aquests productes i aquests serveis. Cada vegada més hem d'atendir a productes i de proximitat que tinguin menys impacte ambiental. Per això no és només la compra del producte, sinó és tot el que envolta. Per això parlem de consum conscient, no? I és una mica recuperar els orígens, recuperar el mercat com una zona de trobada entre les persones, tant productors com consumidors, i retrobar-nos en aquesta plaça i en aquest mercat. Esperem que sigui un èxit igual que l'any passat. L'any passat va ser un èxit, malgrat que estàvem en pandèmia, i estem convençuts que si el temps ens acompanya, aquest any també serà un èxit.